mirada als orígens ens permet valorar el trajecte recorregut en aquestes 9 dècades i actualment, 90 anys més tard, la xarxa de metro passa d'aquests 2,7 quilòmetres que els hi comentava a tenir 7 línies, 102 quilòmetres i 141 estacions. Per tant, també és el moment, com deia, de fer una mirada enrere i d'agrair a totes aquelles persones que ho han fet possible. Que són actes previstos pel conjunt de la ciutadania, pel conjunt dels clients, aquest 1.200.000 viatges que tenim cada dia, i de manera molt important per les persones que treballen al metro i tenint en compte també totes aquelles persones que havien treballat en el decurs d'aquests 90 anys, com bé deies, no? Des del que ha sigut la pròpia construcció a el que ha sigut l'operació, etc. Un dels actes més significatius seria una cursa que farem a la nit del 28 al 29 d'agost. Serà una cursa de 10 quilòmetres que es correrà sobre la línia 2. La infraestructura de la línia 2 creiem que permet fer aquesta cursa amb molta comoditat. El següent acte, jo trobo que és algo molt, fins i tot molt emotiu, seria la recuperació de la memòria històrica col·lectiva del metro. Per què dic emotiu? Perquè en definitiva seria confeccionar un àlbum virtual, però que la gran bellesa que té aquest event és la participació. Puguin venir fins i tot acompanyats de les seves parelles o de qui estimin oportú. Aquest és un acte únic i exclusivament específic muntat pels treballadors de metro com a autobusos, pel conjunt de tota la família de transport metropolità de Barcelona. El Dani Cortijo, historiador, sobre la història de la ciutat des de l'època dels romans fins a l'any 24, transformació de la ciutat fins a l'arribada del metro. I finalment, hem pensat que no només calia parlar del passat, també val la pena, un metro com el metro de Barcelona, parlar del futur. I la darrera de les intervencions es faria l'11 de novembre pel Ramon Maya, que és el director de les nostres línies automàtiques, i el títol serà Barcelona a l'avantguarda dels metros del futur. Aragó, el que és avui en dia Passeig de Gràcia, les EPS i Catalunya. En posterioritat van entrar la resta d'estacions. En aquests moments ja existia el tren de Sarrià, i el tren de Sarrià fins i tot tenia unes característiques molt peculiars, molt pròpies en quant a les estacions. Volíem fer una exposició, que fos una exposició fotogràfica d'aquest passat, d'aquests 90 anys al metro. Llavors, aquesta exposició itinerant perquè es posarà en marxa en diferents estacions del metro des del 28 d'octubre fins al final del febrer del 2015, hem buscat que sigui molt visual, 90 anys i 90 anys d'una xarxa pràcticament tota ella subterrània, doncs dona per moltes experiències, moltes històries, molta tecnologia diferent, molts sistemes diferents també d'anar fent túnel, etc. Doncs aquest any aquestes de 6 millors històries seleccionades pel jurat es passarà en un document audiovisual i formaran part del subtraveling d'enguany i després, per votació popular de tota la ciutadania via internet, es podrà escollir quina és la millor d'aquestes històries i tindrà lògicament algun premi. El Fons Patrimonial de la Fundació de TMB, en el que incorporarem també tot aquell material que ens trobem que sigui interessant que provingui de les altres activitats i que ens hagin facilitat ciutadans o empleats, material que nosaltres no puguem tenir, i es farà, com es deia, a partir del mes de novembre i fins al mes de febrer. Qui coneix el metro l'estima, qui coneix l'autobús l'estima, i quina millor manera de començar aquest vincle que a través dels nens. Aquest és un programa que fa molts anys que el fem, que el fem amb molta il·lusió, que cada any venen un número molt important d'escoles amb els nens, i també aquests nens havien de tenir una presència en aquest programa de celebració dels 90 anys. Estem parlant de nens que estan en educació primària i educació secundària. En aquest marc també es publicarà amb un pròleg de Josep Maria Espinàs un llibre sobre els 90 anys del metro de Barcelona. El gran acte institucional d'aquesta celebració dels 90 anys es farà el 15 de desembre al Gran Teatre del Liceu. Amb el Gran Teatre del Liceu també tenim un conveni ja des de fa molts anys, en el qual serà un acte, com deia, institucional, s'invitaran a les màximes autoritats del país i de la ciutat, i bàsicament aquí el que farem serà la presentació del llibre commemoratiu, es faran els corresponents discursos institucionals, i en aquest àmbit hi haurà una petita participació de música, etc., i en aquest àmbit hi haurà després també
un element molt important que serà la sortida del tren històric, un tren de tres cotxes que tenim, que el tenim preparat perquè pugui sortir de manera institucional i seria la culminació d'aquell dia. En definitiva, el que tenim previst és que es farà l'acte institucional al Gran Teatre del Liceu. Aquest tren no pot sortir fins que no finalitzi el servei, per tant estem parlant allò de passada a les 12 de la nit, sobretot per l'ajut de determinades companyies com Discovery Max, el Teatre del Liceu, l'Auditori, Siemens, l'Ajuntament de Barcelona, DAM, Music Bus, Andana Central, Cool Ruta i Guillermo Cruz.